Amb una reserva prèvia per internet i tan sols passant la seva targeta de soci sobre el vidre, en Joan ja pot accedir a un cotxe llogat. És usuari d'un servei anomenat Carsharing, que permet recollir un vehicle en qualsevol dels 50 aparcaments que l'empresa té arreu de Barcelona. És una alternativa al vehicle privat convencional que ben aviat el va convèncer. Jo tenia cotxe abans, però amb un canvi de feina va arribar un moment que vaig dir no l'utilitzo el cotxe tant com l'utilitzava abans, vaig començar a fer números, vaig conèixer això, ja era usuari del bici, em va arribar informació del Carsharing i vaig dir, ostres, sembla com l'evolució lògica. Des de principis d'any, 3.000 persones s'han registrat per accedir a aquest servei. És, a més, una aposta per a la mobilitat sostenible, perquè la seva flota és eficient en un 75% i tenen un 20% de cotxes híbrids. Calculen també que persones que feien més de 5.000 quilòmetres l'any han reduït els seus desplaçaments més de la meitat després de provar aquesta opció. Els nostres socis fan molts menys quilòmetres que les persones que tenen un cotxe en propietat. Per tant, al final, entre molts socis, 9.000 socis a Barcelona, estem convertint una flota molt reduïda de cotxes, 130 cotxes, perquè els estem fent servir molt menys que les persones que tenen un cotxe en propietat. Un altre dels serveis que està en expansió és el lloguer de vehicles entre particulars. Actualment compta amb 25.000 usuaris actius que a través d'un senzill registre al seu portal posa en contacte a propietaris amb conductors que busquen transport. Estableixen una relació de confiança que permet que aquells que tenen un cotxe parat en puguin treure profit. La finalitat d'aquest servei és canviar actituds, no? O sigui, nosaltres el que veiem és que la mobilitat és un problema, sobretot a les grans ciutats, i això és una alternativa que abans no existia, que tu pots accedir a un vehicle i pots permetre't no tenir un vehicle. No estem posant més cotxes perquè la flota que utilitzem és la flota que ja existeix, optimitzem recursos, per tant, al final, quan fas balanç, tot és positiu per fomentar una mobilitat més sostenible. A Barcelona es realitzen més de 8 milions de desplaçaments diaris, dels quals un 27% es fan en vehicle privat. S'espera que es puguin reduir fins un 18% en els propers 6 anys i, sens dubte, aquestes iniciatives hi jugaran un paper important.